Bon jorn a tothom. Em dic Joaquim Mir i sóc pintor. M'agrada sobretot pintar paisatges, perquè quan he provat de pintar persones es mouen massa i em poso força nerviós. Vaig néixer a Barcelona i de tant en tant passo pel grup dels Quatre Gats. Potser aviat serem 5. Vaig anar a Mallorca fa poc amb el Santi Rossinyol, i vaig pintar moltes marines. Ara bé, el mar es movia massa i vaig acabar mig marejat. Diuen que sóc el Van Gogh català, però que consti que tinc les dues orelles intactes. Bé, vaig a continuar pintant, que necessito fer calés per poder viatjar una mica i així pintar nous paisatges.